Hola, em dic Abigail Roca i llegiré el Salm 51. Compadeix-te de mi, Déu meu, segons la teva misericòrdia. D'acord amb la multitud de les teves misericòrdies, esborra les meves transgressions. Renta'm completament de la meva iniquitat i neteja'm del meu pecat, perquè reconec les meves transgressions i el meu pecat és sempre davant meu. Contra tu, particularment contra tu he pecat, i he fet el mal als teus ulls, a fi que siguis trobat just quan parlis i pur quan jutgis. Heus aquí, en iniquitat vaig ser portat i en pecat em concebé la meva mare. Heus aquí, tu estimes la veritat en l'interior i en el secret m'has fet conèixer la saviesa. Purifica'm amb hisop i seré net. Renta'm i esdevindré més blanc que la neu. Fes-me escoltar el goig i l'alegria. S'alegraran els ossos que vas trencar. Amaga el teu rostre dels meus pecats i esborra totes les meves iniquitats. Oh Déu, crea en mi un cor net i renova dins meu un esperit ferm. No em llencis lluny de la teva presència i no em prenguis el teu esperit sant. Torna'm el goig de la teva salvació i aferma'm amb un esperit noble. Llavors ensenyaré als rebels els teus camins i els pecadors tornaran a tu. Deslliura'm del delicte de sang, oh Déu, Déu de la meva salvació. La meva llengua celebrarà la teva justícia. Senyor, obre'm els llavis i la meva boca proclamarà la teva lloança. Perquè un sacrifici no et satisfà, si no jo l'oferiria. Cap holocaust no et complau. Els sacrificis acceptables a Déu són un esperit contrit, el cor contrit i humiliat. Oh Déu, tu no el menysprees. Fes bé a Sió amb la teva bondat. Edifica les muralles de Jerusalem. Llavors et plauran els sacrificis de justícia, l'holocaust i l'ofrena sencera de l'holocaust. Llavors oferiran vedells damunt del teu altar.